Cada any, el primer cap de setmana de juny, Torrelles de Llobregat s'engalana per gaudir de la Festa de la Cirera. Una festa amb més de 6.000 visitants que barreja diversió i tradició i que inclou una gran varietat d'activitats. Mercat de cireres, fira d'artesania i productes locals, mostra d'arts i d'oficis, correfocs, zona de barraques, exposicions de cireres, ruta gastronòmica i moltes activitats més per gaudir en família. Aquesta festa la fèiem els pagesos. Vam tirar endavant aquesta festa de les cireres que fa 38 anys, 89 que vam començar. Bé, dins de l'exposició hi ha dos tipus de paneres. Veiem unes paneres que nosaltres en diem de qualitat i unes altres paneres de presentació. Les paneres de presentació és simplement que la creativitat dels pagesos o dels que facin la panera és l'objectiu. I aquesta se'n diu el Premi de la Cirera d'Argent i és una votació popular on la gent decideix quina és la panera més maca o més original. Després tenim les altres paneres, que són les paneres de qualitat, on aquí es vota la cirera més maca. La cirera de prestigi, on el pagès intenta posar la seva millor cirera de l'arbre, i és la cirera de qualitat, on es dona el premi a la cirera d'or. També és per votació popular. La zona de barraques és una zona que va sorgir de l'associació Èxit Sortida d'Emergència. A l'espai podem trobar activitats infantils, un concurs de truites com s'està realitzant ara mateix, espais de trobada amb els amics, amb els familiars i, sobretot, a la nit, que no hi falti la música. Aquí a Torrelles el que fan bastants productors és fer diferents productes. Un és la marmelada de cireres, l'altre és el vi de cireres, l'altre és la cervesa de cireres, i amb aquestes bases nosaltres creem uns plats. Som de Gavarra, nosaltres. De Terrassa. Doncs mira, jo soc de Sabadell. I jo de Terrassa. Pues molta gent, moltes cireres, molt ambient, molt divertit tot. Doncs mira, a la Festa de la Cirera venen moltes paradetes i venen molta gent de fora i a nosaltres va bé perquè venen molta cirera. Penso que està molt bé i és fer turisme també, interior i conèixer el poble. Posen tot de paradetes, que està molt... Bueno, de fet, ja ve bastanta gent de fora. És maco passejar per les paradetes, et compres unes cireres, menges a algun lloc. Està invitat, no tot el Baix Llobregat, tota la gent del món que vulgui venir. Les cireres a Torrelles, les més bones que hi ha. Us esperem a la Festa de la Cirera de Torrelles de Llobregat.